Això és la barraca que tenim a fora vila, i hi veig cada dia. Ara telefonaré. Lluís ja pot venir. Quan me telefona, vaig a cercar la dona. No hi puc anar antes, perquè potser antes hi ha l'altre. Com eren joves, veníem aquí a fer llengua. Com que no podíem entrar al cafè, vaig fer Lluís entre mi i nosaltres. Ha aconseguit el seu objectiu, que era ser corredor professional. Ara anem aquí, en el Puig de Sant Miquel, a Montuïri. Una pujada per una banda que se diu Estropitjada del Dimoni. Una hora i mitja o dues. La meva feina dins l'empresa és cercar clients, cercar obres, fer pressupostos i coses d'aquestes. L'empresa que sempre ha estat nostra, antes va ser del meu padrí, el primer de tot va ser el meu repadrí. Nosaltres cada dissabte i cada diumenge, amb en Pep, sortim a fer la volteta. L'has sortit avui de matí? Hem anat a Jazz Concours, avui demà. Jazz Concours. Per això no fa falta que surtis. La conversa usual a la taula sempre són bicicletes. Aprofita tots.